Hola, em dic Maria Antonieta. Sóc una prostituta del segle XIX i em volen depilar. Vale. Em dic Robert i es veu que sóc amnèsic i em volen lapidar. Teniu 25 dies per salvar el meu pellejo. Col·laboreu amb Vostè no és aquí. Hola, sóc el Bruno Oro, padrí del Robert. No ens podem permetre que s'assassinin personatges d'aquesta manera, encara que tot sigui mentida. Si us plau, col·laboreu amb el projecte Vostè no és aquí. No els matis, salvem els personatges. Soc el Lluís Villanueva i sóc el padrí d'en Robert. Estic consternat per la possible pèrdua d'aquest personatge. Si us plau, col·laboreu amb el projecte Vostè no és aquí. Si us plau. Va, col·labora. Ja. Comença, per favor, col·labora! Col·labora!